d'aquí pujarem cap amunt. Estem a Morells, no sé si us ho han dit. Això és Morells i ara tirarem cap aquí al carrer dels Arcs, com magníficament bé diu aquesta gran pedra d'aquí amb el nom del carrer. Carrer dels Arcs, Altamont, que diu que hi ha una plaça, que està molt bé i que hi ha un Bart. Jo no vull dir res, però hi ha un Bart, diu, I aquest també vol dir alguna cosa. Anem a fotre una cervesa d'una punyetera vegada, collons! Allà a la finestra podem veure la pubilla major del poble. Una mica gran. No, finestra. Aquesta. Oh, el cel de amor. Aquest és un cotxe d'època de Monells. És el cotxe d'en Carretero, que va comprar una casa aquí. Poca broma amb en Carretero, Jo em poso cara al sol. Home! A grans trets, això s'ha acabat, Mira, perquè no anem pas bé. Rascar el terra del cotxe aquí de mala manera. Sí. Ara veurem l'espectacle d'en Joan travessant el riu. No siguis cabron, no te'n riguis, perquè a mi no em fa gràcia, Tipo, com ho faig? Si no toques, burro. Com ho saps que no? Perquè ho veig des d'aquí que no toca. Veu perfectament que no toca. Tinc claríssim que no toca. A 40? Estan llampats, tio, si passes aquí 40 ja es passes tot. O no? Diu que no hi passis de 40. Mira, mira que bé. I la pregunta és cap on anem? Ah, mira, no ho sé, és un misteri. Carretera de Flaçà, Bordils. Descobrint la Girona interior. Venia de Xinar, aquesta. Venia de Xinar. Xinar de la Selva, un gran poble. Ei, nano! És un espectacle anar amb en Joan conduint, tio. Sous uns merdes. Mira, Cases de pagès. el bosc dens. Mira, un altre espectacle. Ui! No t'apartis, fill de la gran puta! El bosc de Tallac. Ai, Pineda, no? Ja no mentira la natura com fica els arbres un rere l'altre tots seguits, Ben alineats, Sí. Hosti puta. Aquí del 3x3 aquest. Tu. Hi ha un espectacle, també. Però per què fan marxa enrere? Perquè passi. Però no és bo fer marxa enrere. Ja. Tot el dia que marxa enrere...
nucli urbà? Cap aquí, però... Aviam, cap aquí. D'on te vens, burro, d'on te vens? Ah, doncs així és què? No ho sé, però ve un altre cotxe. Ets un merda. Para reírse, hombre. Sabines. Te digo, mira, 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 mira. Estic medieval dels bordells. La casa de les punxes. Au, saps què et tocarà ara, no? Saltar. Saltar el río, otra vez. Sí. A 40, l'has de fer. A ver. Uy, salvo la situación espectacular. Hauries que calés, cabrón. Sí, és el que t'hagués faltat. I ves fer marxa enrere després. Sí. Sense La calada. El casal. Xàfols els joves. Els joves. Jo, Girona. On és Girona? Girona! On és Girona? Cap allà. Mira els veig. Veus? Un estil benedictí internacional. Mira, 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 mira. Ara. Collons. Les pageses, tu. Com pugen, Nota que són unes munyidores. Mira l'avi! Avi! Aparti el cul d'aquí, collons! Toqui el cul. A l'Arcent ha d'anar. Hola, som una pregunta del ple. Ha d'anar a l'Arcent. Què fas, Víctor? Si no hi ha res aquí. Bueno, ens portes uns puestos més raros, Joan. Un dia et portaré a l'hort. A l'hort d'en Serra. Ja m'hi has dut. I de l'hort a l'horto. Només hi ha una lletra. Xaval. Girona. Asian Dub Foundation. Toquen campanes a les mans. Tenia que haver tirat per aquí, me cago en la puta. Del Cathedral, anem a veure. Tenia que haver tirat per aquí. Sí, una altra cosa t'has de tirar. És maco Girona, Víctor. Home, podíem aprofitar i filmar i anar fins a Sant Domènec i tot allò d'allà. Bé, doncs, ja som a Girona. En Joan vol dir alguna cosa. No he estat mai a Girona. És una novetat molt gran per mi venir a Girona. Quan en Joan escull les excursions, no acabem bé. Sé què feien aquests ara.